Lo siento, señor. La taquilla está cerrada. Espere. Ahora. Mira, jo volia unes entrades per la nova pel·li Men in Chuan 2, La venganza de Serriarty. Sí, bien. Serran 7,20. No, però jo és que, mira, tinc el carnet jove i, bueno, a més, em sembla que avui és dia de l'espectador, no? Ah, sí, doncs seran 5 euros. Justos? Sí. Tranquil, ja t'hi veurem després amb les crispetes. Vale. Vaja, a veure la pel·li. No, pots seguir fugant allà, que segueix la història per allà. Bon dia, Joanet. Bon dia. Què voldria veure? Doncs la seqüela aquesta que fan de Men in Chuan, Sí, seran 7,20. però avui és el dia de l'espectador. Que t'ha recordat? Ai, sí, sempre se m'oblida. Bé, però és igual, perquè jo tinc el carnet gran. El carnet gran? Sí, el carnet que és al revés del carnet jove. Ah, sí! Perdoni, és que van instal·lar fa poc i... Mira, el veus, el carnet gran? Mira, tot just me'l vaig fer ahir. Esclar, per aprofitar els descomptes. Doncs... així seran 10,73. Mira, precisament ho porto exacte, perquè tenia moltes ganes d'estrenar el carnet gran. Mira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, amb 73. Molt bé, merci. Té, aquí t'entrada. Carnet. Molt bé, doncs, senyor. Gaudeixi la pel·lícula. Gràcies. Res, Segur que disfrutaré molt. Adéu. Que vayan a cerrar. On estan a la sala?